Hola, bon dia. Avui farem el nostre treball sobre Halloween i jo soc la Lucía, la Mari i la Laura. També falta una companyera que està malalta, l'Andrea García, i espero que us agradi. En la mes de bruixes tothom representa una califomafia sobre la llet estimada i els difunts. es creia que els ànimes dels morts visitaven les cases per intentar trobar un cos per habitar i anava acompanyat de bruixes i espíritus. Per això no s'encenia cap llum de les cases i la gent es vestia com bruixes o de dimonis per tal que ànima volgués habitar el seu cos. Se solen dur disfresses, fer truc o tracte, donar-li dolços típics als nens disfressats, dissenyar carbasses. Les carbasses són símbols arxiconeguts del Halloween anglosaxó. En el territori dels azteques i que avui conviu en Halloween amb el ritual catòlic i recollit de Tots Sants, ens referim al Dia dels Morts. Gràcies per la vostra atenció, esperem que us hagi agradat. Fins aviat.